Hola, què tal? A 15 de maig que estem avui. Informació de servei. Núvols baixos, abundants a primera hores del matí. A la tarda s'esperen, de nou, precipitacions que poden persistir a la nit. O sigui que no veurem el solete encara. Anem a les notícies. Guillem Casal confirma que les Tiny House queden descartades com a opció per al parc públic d'habitatge. El govern es decanta pel sistema modular després de concloure que les cases de petit format tenen un encaix complicat per al model residencial. I clar, que en contenidors, a veure qui viu, però perquè és residencial, eh? Si no fos un model residencial, ja veuríem. Seguim amb aquest tema, perquè Karim Montaner titlla de desinformació la definició de les cases modulars. Com diu ella, no són cases contenidors i amenacen posar una querella criminal a un mitjà d'informació del país per desinformar. A veure, senyora Karim, sempre estem igual, que si li tenen mania, que van contra el que vostè diu i el del seu grup, que la credibilitat una se l'ha de guanyar, que no va amb el càrrec i que al final un recull el que sembra, per bé i per malament. Acabem dient que la CAS actualitza la cobertura d'ulleres i lents a contacte amb un major finançament per infants i a joves. El nou reglament incrementa la freqüència del reembolsament, incorpora vidres especials i adapta les tarifes al cost real de les prestacions. Però només pels infants i els joves, eh? La resta, una cada 5 anys, per no veure. Va, ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor, si voleu, clar. Adeu!